L'Ajuntament t'informa. Molt bé, Òscar. Separant els residus orgànics com cal, ja saps a quin contenidor van? No vull ser fanfarró, però la matèria orgànica va al marró. Ai, perdona, quan reciclo sempre em surten rimes. La matèria orgànica que una persona recicla en un any genera energia per fer funcionar una bombeta 2 anys. I amb 100 quilos podem generar fins a 30 quilos de compost pels parcs de la ciutat. I a més es redueixen les emissions de CO2. Sí, senyor. Barcelona treballa per millorar la gestió dels residus. Informa-te'n a bsn.cat/smartcity. Escolta, i ja que aquests residus generen energia, saps si podré carregar el mòbil al contenidor? Smart City significa pensar en les persones, impulsar Barcelona.